Després de l'aturada pels compromisos de la selecció catalana amateur, es reprèn la Lliga a la tercera divisió. I el Terrassa rep diumenge el Castelldefels, en el que serà l'últim partit de l'any dels de Miqui Carrillo davant de l'afició. Toca, doncs, regalar una victòria a 3 punts que no farien més que consolidar el conjunt agarenc a la zona de play-off. Quart amb 30 punts, els mateixos que té el tercer, la Muntanyesa, el Terrassa podria pujar un esglaó a la classificació, ja que els de Nou Barris tenen un complicat partit a casa davant del cinquè, el Rubí. Tot i la delicada situació que viu el Castelldefels, a només 2 punts de la zona de descens, Carrillo s'ha encarregat aquesta setmana d'esperonar els seus jugadors en els 5 sentits. Et ve de guanyar 0-3 al camp del Palamós, és un equip que té molts jugadors. Ha, aquesta tercera edició hi ha molta igualtat. Refiar-se d'un rival de tercera edició penso que no és lògic, no? Ells tenen molts jugadors, davant amb Cervantes, amb Cano, amb Gilberto, són jugadors de molta qualitat, molt ràpids per aquest camp. Jo espero un partit molt complicat, molt complicat. No sé, com convençut que l'equip farà un bon partit i guanyarà, no? Però que és un rival que jo penso que no demostra la classificació el que té de potencial. Tot i que Isaac Maldonado havia rebut l'alta mèdica, ja s'entrenava amb el grup, en tornar les molèsties i s'ha acordat que descansi fins passat les festes de Nadal. S'afegeix, doncs, a les baixes de Pedro García, Marc Vilajosana i Josep Casasayas. Montero, amb molèsties al genoll, també cau de la convocatòria, on entra Àlex Alba, després de complir un partit de sanció. El partit contra el Castelldefels començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Juan Manuel Vico Moreno.